Bonança meteorològica un dia més. Imatges de les Figueretes prop d'Eivissa Vila. Avui a les Pitiuses s'ha mogut entre els 19 i 21 graus de màxima amb poc vent que fa avui cap a les Pitiuses. I a Menorca, en el grau, mateix temps, el cel ben blau, situació marítima ben tranquil·la, cosa que canviarà, sobretot a partir de dimecres. De moment, avui, suavitat tèrmica, sobretot de dia, ja veig aquest cel ben blau. També en el cas de Valldemossa, avui s'han mogut amb una mínima de 9 graus i una màxima de 21 graus. De fet, situació marítima també ben tranquil·la, on és entorn dels 30 centímetres, el cap vespre anava un poc més moguda, però sempre onades inferiors al mig metre d'altura. Al vespre, aquesta situació tranquil·la té les hores comptades, perquè a partir d'aquí unes 36 hores tenim un bon canvi de temps, i és que tornarà a refrescar de bona manera i fins i tot podríem veure algunes precipitacions. Esperam que entre dimecres i dijous plogui a bona part de l'arxipèlag. A veure si finalment es compleixen aquestes previsions, perquè vaja, de moment duim una primavera realment seca. Anem a veure fotografies d'aquestes darreres hores i començam amb aquesta des del nord de Mallorca. També des de Selva ja veig que han tingut un cap de setmana tranquil. També avui molta tranquil·litat. Imatge en aquest cas d'ahir. També la posta de sol des de Viniencolla, tranquil·litat atmosfèrica, algunes petites ennigulades que hi havia cap al llevant de Mallorca amb aquesta fotografia aèria. També ara ja cap al Cap Blanc, situació, com comentàvem, a la mà esplèndida. I si no, ja veig aquesta altra fotografia de la foradada, la mà com un autèntic plat. I parlem ja d'aquest temps també cap a l'entorn de Palma, temperatures realment altes, fins i tot s'arribaven a 24-25 graus a l'interior de Mallorca. A Manacor, el torrent de Naborges, que encara du aigua després de les precipitacions de desembre i també del gener, tot i que, com comentàvem, aquesta primavera és ben seca. Una estampa plenament de primavera, aquestes roselles vistes des de Petra, ara ja el cel des d'Inca mirant cap al Massanella, i acabarem cap a la Serra Tramuntana, en aquest cas fotografia des de Planícia. Bé, i parlam de les temperatures, d'aquestes temperatures d'avui que fins i tot en alguns casos han baixat, sobretot a punts de Mallorca, punts de l'interior d'Eivissa. Novament han tornat a trobar mínimes per davall d'aquests 5 graus. En el cas de la Universitat de les Illes Balears s'han magut entre els 4 graus de mínima, realment baixes, entre 2 i 4 graus per davall. Les mínimes tenim, que haurien de tenir en aquest moment, se situen per davall d'aquesta mitjana, però sí que les màximes després s'enfilen fins als 24 graus, per exemple, a la Universitat, 25 a Binissalem. En el cas de Ciutadella arribaven als 21 graus, a Sant Joan de Labritja mínima de 5 graus només. En el cas de Sant Mateu també tenien aquesta mateixa mínima. Després ja les Pitiuses 21-22 graus de màxima. En Escamarí, per exemple, cap a Formentera 21 de màxima, 11 de mínima, i és que tenim un poquet de to, però sí que encara baixen i molt, sobretot a punts de l'interior de Mallorca i també d'Eivissa. Avui, imatges del satèl·lit Meteosat a primeres hores del matí, estava més ennigulat cap al sud de les illes, poqueta cosa, i després del cap vespre quedava aquest cel ben estirat. Sí que se comencen a acostar ja algunes ennigulades altes, i és que de fet teníem algunes ruixades cap a la zona de la península, i aquí veiem com a poc s'anirà entelant aquest cel. I és que s'espera un canvi de temps, de fet encara parlem d'aquest temps anticiclònic, però en vista ja demà vespre i sobretot dimecres s'acosten canvis, i és que aquest front farà que canviï bastant el panorama meteorològic a partir de mitjan setmana, o començaríem a notar a partir de dimecres, i sobretot seria dijous el dia que s'esperen més precipitacions, perquè dimecres només seria que començaria a davallar un poquet el termòmetre. Bé, parlam ja de més qüestions d'aquesta evolució de la temperatura prevista. Posam prevista 1.500 metres perquè són els mapes que utilitzem per saber com evolucionarà la temperatura. Aquests dies haurien de tenir una mitjana de 5 graus. Ja veus que estem clarament per damunt, entre 5 i 6 graus per damunt.
Però com baixarà? De quina manera, amb vista ja a dijous i també divendres? Haurem de tornar a estar pendents d'algunes petites gelades que hi podria haver als llocs més freds de l'interior de Mallorca, també Serra de Tramuntana i a punts de les Pitiuses. De moment, en aquest sentit, hem de dir que pareix ser que aquests dies tindrem més núvols, per tant, la temperatura no hauria de baixar tant com el darrer divendres i també dissabte de matí que van tenir algunes gelades. Com a canjar, aquesta previsió de demà no en tindrem cap de gelades, que el vent encara continuarà de component sud, això farà que encara perdem de termòmetres per damunt d'aquests 20 graus a Menorca, amb un dia que serà un poc més ennigulat, preferentment el cap vespre. També el cap vespre el vent seria en cops moderats a punts de Menorca, en torn dels 20-30 km per hora, i ja la mà a poc es mourà un poc més. A Mallorca també parlarem d'un dematí més o manco estirat, ja amb algunes pinzellades ennigulats, però seria a partir del migdia quan el cel estarà més entelat. Sobretot seran núvols alts i també mitjans. Com comentàvem, estones deixaran passar el sol, preferentment el dematí estarà un poc més tapat al capvespre i farà calor. Farà calor demà a migdia, bona part de l'interior i sobretot nord de l'illa, 25 i fins i tot de manera puntual 27 graus cap a la zona de Sa Pobla, Llubí, Pollença, temperatures realment altes a conseqüència d'aquest vent que seria sempre de component sud. I ja parlàvem amb d'Eivissa i Formentera, serà allà on ja el dematí, mitjan dematí, estarà més ennigulat, però així i tot serà ennigulat sobretot alts i també mitjans, temperatures màximes entre els 21 a 22 graus. Demà, a partir de mitjan dematí, ja parlarem de vent moderat, preferentment cap al ponent d'Eivissa. A partir del cap vespre s'imposaria arreu de les Pitiuses. Parlem ja d'aquesta situació marítima que a poc se farà moderada, ja no tindrem àrees de marjal, parlarem d'àrees de maró. I atenció, a partir de dimecres començarà a fer vent, s'imposarà a partir del cap vespre, podria fer qualque petita brusca dimecres, però seria dijous. Precipitacions generalitzades, poques estones de sol, en tot cas a darrera hora, i atenció amb el vent que tornarà a bufar entre moderat i fort i també amb aquestes temperatures realment baixes. Divendres ja el temps molt més estable. I avui ja és la darrera setmana del concurs fotogràfic que durant 10 setmanes han fet aquí el temps amb d'IB3. La foto guanyadora d'avui és de Sineu, amb aquesta sortida de sol de dijous passat, poc abans de les 7 del matí. El guanyador és en Sebastià Terrassa de Sineu. Tant enhorabona i moltes gràcies a tots. Que vagi bé. Adeu.